Josefa, quan vas decidir escriure? Què et va empènyer a escriure? Jo crec que jo vaig néixer a Can Conti quan jo tenia un anyet, encara no, ens vam anar a viure al carrer del Pont, els meus pares hi van posar la botiga i de seguida allò va ser un cau de lletres. Arribaven tots els patufets, arribaven totes les revistes, el meu pare hi va voler posar una secció de llibreria i, naturalment, tot era llapisos, goma de borrar, papers i lletres. I allò, suposo que és un món que a mi em va fascinar. Em vaig passar la infantesa i la joventut llegint, encara ara llegeixo moltíssim, o sigui, sempre he llegit molt i jo crec que no hi ha escriptura si no hi ha lectura. Quins són els teus temes habituals? Amb què t'inspires? Amb el dia a dia, amb sentiments, amb emocions? Què et porta a escriure, finalment? Mira, tu ja saps que cada escriptor està fent sempre la mateixa novel·la. O sigui, tota l'obra total d'una persona fa un pa sencer que sempre parla del mateix, que són les seves pròpies obsessions, les seves pròpies dimensions humanes. O sigui, l'escriptor, jo crec que faci el que faci, sempre fa el mateix. Llavors jo crec que sempre m'han influït els mateixos problemes. El pas del temps, la cosa dels sentiments, la cosa, diguéssim, efímera de la vida, per tant, l'amor, la mort, tots aquests temes que són els crucials i els essencials des de que el món és món, doncs estan inserits en la meva escriptura i reiterats. Sempre es reitera el mateix. I quin és el teu dia a dia literari? Escrius cada dia? Depèn de la temporada, l'hivern més, l'estiu no tant? Mira, jo d'ençà que estic jubilada, com si diguéssim, i que visc en llibertat la meva vida, dedico moltes hores a llegir i escriure. És el que més m'agrada. Això i assistir a les coses, diguéssim, de la meva vida literària. Ara aquella amiga presenta un llibre, ara aquell autor amic meu presenta el poemari. O sigui, jo em bellugo en aquest àmbit cultural plenament. Llavors, si no vaig a més coses és perquè a vegades no tinc més temps, però és aquest el meu dia a dia. I escriure, sempre estic escrivint, ara mateix torno a estar escrivint. Ara vaig publicar l'últim poemari, llavors normalment em decanto una miqueta cap a la prosa com per descansar o per canviar d'ambient, perquè la poesia és molt apretada, diguéssim, et concentra moltíssim i et fa concentrar moltíssim i a vegades quedes una miqueta ennaurat del poemari que estàs fent. Així, amb quin gènere et sents més còmode? Jo crec que vaig néixer com a poeta i crec que la poesia per mi és essencial, perquè la poesia és essencialisme, o sigui, narra el més profund de la persona, etc. I això jo crec que ho portaré fins al final, perquè ho necessito. Ara bé, la prosa que jo faig servir, que jo utilitzo, és més cosina germana de la poesia que no pas cosina llunyana. En general, tu que has llegit tant, quins són els trets principals que ha de tenir un bon llibre? Un bon llibre, bàsicament, a darrere hi ha d'haver una persona, el que deia, molt llegida i molt treballada. És important que l'autor tingui una veu pròpia. En poesia és essencial tenir una veu pròpia. Si no tens veu pròpia, estàs fregida, diríem. Però en narrativa també. Llavors, normalment, les petjades d'aquesta veu pròpia es detecten ràpidament. Dius, aquesta persona té veu pròpia, aquest escriptor, aquesta escriptora té veu pròpia. I és això el que dona, diguéssim, la massa per fer un pa excel·lent. La veu pròpia i la pròpia mentalitat de llegir la vida i de llegir el món. Com definiries això que estàs dient de la veu pròpia? Què és la veu pròpia d'un escriptor? Sí, la veu pròpia és com tots tenim unes petjades dactilars determinades, que no les marquem nosaltres, sinó que ens marquen a nosaltres, si ens les han de prendre. Doncs la veu és el conjunt de tota aquesta activitat literària i intel·lectual d'una vida, de totes les influències que has rebut, de totes les veus en les quals has llegit, de totes les veus de les quals has begut. Tot això et formen un ADN.
I aquest ADN, que ja entra des de les primeres lectures fins a les últimes, i aquest ADN et conforma una manera d'expressió, que és aquella, que no n'hi ha una altra. I llavors, jo, per exemple, tinc molta mania per les paraules, molta mania per buscar un llenguatge determinat, un llenguatge que digui coses no massa connotades o que desmunti la connotació d'una paraula per donar-li un altre sentit, etc. Aquesta és la meva batalla personal amb les paraules. Què diries que és l'escriptura? De fet, potser ja ens ho has anat dient al llarg de tota aquesta conversa, però per tu, a nivell personal, què és l'escriptura? Per mi ha estat la vida, és la vida. Jo, si em treus l'escriptura, és que no sé si sabria viure, m'avorriria una cosa terrible. Vull dir que jo necessito llegir i escriure. Per tant, és una necessitat comunicativa, també. Sí, comunicativa. D'expressar-te, és la teva manera natural de... I aprendre d'aquest feix literari, aprendre'n tot el que a mi em satisfà. Això és un gust extraordinari. Què estàs escrivint en aquests moments? En aquest moment he acabat d'escriure un llibre que sortirà abans d'acabar l'any, em penso, La passió segons Maria Mercè Marçal, que són... ens vam veure molt durant la seva malaltia i jo prenia notes perquè no se m'oblidés del dietari i aleshores, quan es va morir el juliol del 98, ho vaig ficar a l'ordinador. De les converses que parlàvem, de les coses que explicàvem, de lo que ens dèiem, de com ens comunicàvem, perquè eren unes converses molt riques. I llavors, el 2013, aquell document ja estava obsolet, me'l van haver de canviar de Word a no sé què, a Word no sé quantos, però el vaig poder llegir. Dic, això està molt bé, això s'ha de poder publicar. Jo vaig ensenyar amb un meu amic, que és un intel·lectual del qual em fio, va dir, home, això ho has de publicar, perquè és un testimoni, va dir, que s'ha de publicar. Llavors, em vaig entretenir, m'he entretingut un parell d'anys, en tocar-lo, en remenar-lo, perquè clar, allò era entrat a cop calent. L'he anat polint, l'he anat endreçant i he deixat el més vívid d'aquella conversa, el més essencial. És un llibre molt petit, molt concís, molt apretadet, però jo crec que és molt bonic, és un homenatge que jo faig en el testimoni d'aquella amistat i al mateix temps és aprofitar la saviesa que tenien aquelles converses i aquells estats d'ànim. Un tu a tu literari Un tu a tu literari. I emocional. Ah, exactament.